musclals. Musculs. Musclals. Musclada. Musclada. Sí, és un dels carrers millors que hi ha aquí a Sant Feliu de Llobregat, perquè fa moltes festes, eh? I és molt maco, per les criatures i per tot. Estan molt bons. Molt, molt. Això està boníssim. I més regalats. Bons, bons. No ho sé, no els he provat, tu. Encara no m'he calat cap jo. Doncs de les 8 del matí que estem aquí. 3 hores i pico. N'han netejats un per un. 100 quilos. Què anar fent, tu? Escolta, ja tinc la cua, se'm va el cot inglès, això, collons. Gràcies, Pepe. Crec que va ser el dimecres, vam menjar xocolata desfeta, no? I avui musclos i demà el dinar. Ja està un plat complet.